Hola, bona tarda a tothom, benvinguts i benvingudes. Tinc el gust de presentar-vos el Xavier Vidal, economista d'Economistes per la Independència de l'Assemblea Nacional de Catalunya. Ell us explicarà per què és tan important el tenir una hisenda pròpia en una Catalunya independent. I sense estendre'm més, perquè el qui ha de xerrar és ell i no jo, doncs li passo la paraula. Acabada la xerrada, hi haurà un torn de preguntes per qui vulgui preguntar i passarem els micros perquè es pugui sentir bé alt i clar a tothom. Hola, moltes gràcies per venir. I començaré amb una no mala notícia, però sí amb una realitat, que és que a la Catalunya independent també hem de pagar impostos. Això ho hem de tenir claríssim. S'han de pagar impostos i s'han de pagar els que toquen, els justos. No n'hem de pagar ni de més ni de menys. Què vull dir amb això? Doncs primera, ens hem de començar a oblidar de les trampes. S'han de pagar tots els impostos que toca, perquè el que volem és tenir un estat potent, un estat que funcioni. I per tant, el que hem de fer és pagar el que toca. Dintre de pagar el que toca, doncs entraria a la notícia que hem tingut aquests dies de les balances fiscals, que hi ha hagut un decavatge segons si es fes un càlcul o si es fa l'altre. De totes maneres, el que està clar és que paguem de més en l'estat espanyol. Això ho tenim tots molt clar. Un cop fet aquesta petita introducció, el que us vull és presentar-vos el projecte Declara't a Catalunya, que hem anomenat la via catalana cap a la hisenda pròpia. La hisenda pròpia és una estructura d'estat absolutament imprescindible. Si n'hi ha alguna que és imprescindible, és aquesta. I no només això, sinó que és una estructura d'estat que ha d'estar funcionant abans del dia zero. I inclús abans del dia menys 1. Si la hisenda pròpia no funciona abans, el nostre govern no pot saber amb quins recursos ha de comptar, no pot saber què fer, no pot planificar el nostre futur. La societat catalana ha demostrat una voluntat de col·laborar, però construir les estructures d'estat és tasca del govern. És una tasca que no és gens senzilla en aquest cas. Sobretot aquesta no és gens senzilla. Perquè si us preguntés, sabeu quants declarants hi ha a Catalunya? Algú s'atreviria a donar-me una resposta? Algú? Ningú? Un voluntari? Millor i mig de declarants? Algú més? Si jo us digués que el que són 9 milions de declarants, perquè dintre dels declarants hem de comptar persones físiques, societats, administracions, clubs esportius, associacions de veïns, etc. Només en renda hi ha 3 milions i mig de declarants. Només en renda. Al llarg de l'any es presenten moltíssimes declaracions. Moltíssimes. No només la renda, que és la que coneixem la majoria, sinó a nivell d'empreses es presenten a l'IVA, els IRPFs, impostos de societats, impostos especials, hidrocarburs, alcohols, moltíssimes declaracions i molt tipus diferents d'impostos. El que coneixem més és la declaració de la renda, però n'hi ha moltes. I aquí ve el mal. Aquesta informació únicament la controla l'agenda espanyola. Únicament. I no ho vol compartir. De cap de les maneres. És més, per la Llei Orgànica de Protecció de Dades, que segur que n'heu sentit a parlar, qualsevol entitat que tingui informació nostra, a la nostra demanda, està obligada a facilitar-nos-la. Quan nosaltres a una entitat, a un supermercat, tots tenim un carnet o altre del súper, de quan anem a comprar, doncs, en aquest supermercat podem anar i demanar-li quina informació té de nosaltres. I estan obligats a donar-nos-la i, si volem, modificar-la o cancel·lar-la. L'estat espanyol, la hisenda espanyola, té moltíssima informació nostra.
I no em refereixo a l'esborrany, no em refereixo a allò que ens han enviat ara fa 4 dies a casa per poder fer la declaració. Té molta informació, moltíssima. Hi ha molta gent que quan passa pels peatges, perquè sabeu, no, que en aquesta casa, en aquest país, paguem peatges, eh? Doncs quan es passen pels peatges hi ha molta gent que no vol pagar amb la targeta, no vol pagar amb el billeter, perquè diu, no vull que em tinguin fitxat, i paga pel manual amb efectiu. És molt lícit. I a part és molt cert. Tota aquesta informació la tenen. Seguiu fent servir el billeter i la targeta, és més còmode. Però és una informació que realment tenen, no només això. Tenen moltíssima, i no la volen compartir. Podeu fer la prova. Envieu una sol·licitud a la Hisenda Espanyola demanant que us faciliti tota la informació que tenen vostra i ja veureu el resultat. Aneu esperant, eh? Aneu esperant perquè s'ha fet la prova i en cap cas ha contestat. Mai. Doncs com que aquesta informació no la vol compartir, aquí és on entrem els ciutadans i ciutadanes de Catalunya. En aquest cas sempre... Jo no sóc dels que utilitzo el femení, però clar, només dir ciutadans fa mal, sabeu? Hem de demostrar al govern amb quins recursos pot comptar. Hem d'ensenyar-li amb què pot comptar, amb què pot fer els números del futur. Amb el nou projecte del Declara't a Catalunya, si tots els ciutadans, a veure, ja ho sabem, Sánchez Camacho no ho farà, ja ho sabem, però si molts ciutadans donem aquesta informació al nostre govern, podrà fer, podrà extrapolar i podrà tenir una informació bastant acurada del que hi ha. El que hem de fer és lliurar una còpia de les nostres declaracions a l'Agència Tributària Catalana. Com ho farem? Doncs, de moment hem de seguir presentant tota la informació que ens demana la Hisenda Espanyola en forma i temps, tal com ens ho demanen, dintre dels períodes, amb els documents, i tot igual, tal com marquen les lleis, però de moment, perquè arribarà un dia que el nostre govern ens dirà, a partir d'avui això ens ho ha de pagar nosaltres. Ja sé que la majoria dels que estem aquí cobrem una nòmina, aquesta nòmina ens ve liquidada per una empresa i que aquesta empresa és qui fa les retencions, l'empresa és qui fa els pagaments a l'Estat espanyol. Però l'empresa també estarà obligada. Quan el nostre govern digui, a partir d'avui això s'ha de liquidar a un altre compte corrent, la nostra empresa, la que treballem, també estarà obligada a fer el pagament on toca. Tots. Lliurarem una còpia de les nostres declaracions, les mateixes que té la Hisenda espanyola. No estem fent cap cosa estranya. Ells ho tenen perquè no ho pot tenir el nostre govern. I en aquest cas, tant és si és a pagar com a retornar. L'any passat, dintre de la campanya de sobirania fiscal, la majoria de gent ens surt a retornar la declaració de renda. Ja se n'encarreguen ells de tenir prou diners abans, de recollir-ho un any i mig abans, perquè la declaració de renda la fem al juny i ells han estat cobrant des del gener de l'any anterior la nostra renda i a sobre a retornar, sí, més diners dels que toca. Doncs l'any passat, amb la campanya de sobirania fiscal, molta gent que ho volia fer perquè sentia amb la necessitat i obligació de fer-ho, es trobava que no podia fer res, perquè la seva declaració de renda, que és amb l'únic que pot fer el ciutadà mig de Catalunya, li surt a retornar. Aquí és on entra el Declara't a Catalunya. Tant és si surt a pagar com si surt a retornar. Podem presentar-ho al nostre govern. Si surt a pagar, fins ara jo recomanava que es fes sobirania fiscal, que aquest any l'han fet, l'han simplificat molt, ho han fet molt senzill, entrant a dintre de Catalunya diu prou, ja tota la informació. Però clar, en aquest cas ja ha acabat, no hi ha motiu. El que hem de fer és entrar a perdoneu, se m'ha anat el cap. El que hem de fer és
en el cas de que sigui a retornar, fer la declaració, i en el cas de que sigui a pagar, ara s'ha acabat, però si no, tot el que són impostos, perquè si hi ha autònoms que fan declaracions d'IRPF, fan declaracions d'IVA, també es poden presentar. També es poden presentar fent sobirania fiscal. És legal. És legal. Entreu a Catalunya i diu prou i assabenteu-vos. El nostre govern, en col·laboració amb les diputacions, ha creat recentment, el mes de febrer, cap al 15 de febrer, va crear la xarxa de tributs de Catalunya. Aquesta xarxa de tributs de Catalunya el que ha fet és transformar les quatre oficines que hi havia fins ara, de les quatre capitals de comarca, de província, amb 83 oficines. I ens han dit que abans de final d'any estarem prop de les 100. Aquestes 83 oficines han creat una xarxa, una taranyina que gairebé cobreixen tot Catalunya. Sí que hi ha zones una mica més deprimides, però ara és molt més senzill presentar declaracions a la Generalitat que abans. Per trobar l'oficina que tenim més propera, entrem a tributs.cat i posant el nostre codi postal ens indicarà quina és l'oficina que tenim més propera. En aquestes oficines podem fer dues coses, bàsicament, en quant al declarat. Podem lliurar una còpia en paper de les nostres declaracions o podem sol·licitar una clau d'accés. Aquesta clau d'accés és necessària per fer les declaracions via internet. Qui no tingui una signatura digital pot anar i demanar una clau d'accés. Aquesta clau d'accés en principi només tenia una validesa per 48 hores. Però ara el que hem fet és donar-li una validesa de fins a 5 anys. De manera que qui no tingui una signatura digital, jo recomano anar a buscar aquesta clau d'accés perquè ens servirà en el futur per tot tipus de declaracions que haguem de fer tant a la Generalitat o a l'agència tributària, la nostra. Com ho farem? Ho podem fer, com deia, per internet, amb una clau d'accés, o presencialment. Per fer-ho per internet, hem d'entrar a tributs.cat, veurem una pestanya que posa lliurament de dades fiscals. Entrarem en aquesta pestanya i allà hi podem posar la còpia de la declaració, podem penjar l'esborrany de la renda o podem penjar el full de dades fiscals. El full de dades fiscals són aquestes fulles que en l'esborrany anaven a darrere on hi havia la informació sense acabar de completar tota la declaració. Com deia, ens hem d'identificar. I aquí és on jo comentava abans que la Generalitat no té cap dada nostra. En té una. Té el nostre DNI. A l'Estat espanyol, periòdicament, li envia una base de dades on hi ha únicament el número del DNI. No està associat a cap nom, no està associat a res. Està associat únicament a declarants de la zona 09, que és Catalunya, fiscalment som la zona 09, doncs li envia un llistat dels declarants de la zona 09, llistat de DNIs. Res més. Però en aquest cas ens serveix, li ha servit a l'agència tributària per fer un filtre. Quan al mes de novembre vam anar a l'agència tributària a demanar-los que obrissin una finestra on poder penjar les declaracions, es van espantar amb tota la lògica del món. Escolta'm, si jo obro aquí una finestra, qui em diu que cap brètol aquí em penjarà 300 pel·lícules de 500 megas i em bloquejarà la finestra? A part, qui em diu que no començaran a presentar declaracions de fora de Catalunya? Amb la qual cosa, a part d'enriure-se'n, no ens servirà per res. Doncs gràcies a aquest llistat de números de DNI han pogut filtrar els declarants de Catalunya. A part, el filtrar-ho pels declarants de Catalunya també ha permès crear la seguretat de que ningú de fora pot penjar qualsevol bestiesa. I aquí també han fet, coincidint amb la presentació de la campanya de renda,
van crear un programa, una aplicació on únicament es pogués descarregar la informació fiscal de la renda del 2013. En aquest cas, serveix únicament per la renda del 2013. Qualsevol declaració que vulguem fer que no sigui la renda del 2013 l'haurem de fer en paper. Ens haurem d'identificar amb la signatura digital qui la tingui, que pot ser aquestes que hem, els professionals, els autònoms, segur que la tenen, de la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre o de qualsevol altra, inclús els ajuntaments també en faciliten alguna de signatura digital, o els DNIs aquests nous que porten el xip també serveixen com a signatura digital, o si no, doncs amb la clau d'accés que haurem sol·licitat a l'oficina de l'agència tributària. Per demanar-la hem d'anar amb el DNI i un número de mòbil. Amb el DNI ens identifiquem i ens enviaran aquesta clau, aquest codi d'accés com un SMS en el mòbil. Quan entrem en el full de dades, ens sortirà aquesta pantalla i marcant o certificat digital o clau d'accés temporal, posant el DNI, podrem entrar. Aquí podrem penjar fitxers tipus 100, que són els que fa el programa Padre. No sé si algú encara l'utilitza, el programa Padre, però l'arxiu que fa és el nostre DNI amb extensió 100. També podem penjar una còpia en PDF o el codi segur de verificació. Aquest codi segur de verificació és un codi que surt a la primera plana de totes les declaracions que fem. Si algú ha anat a Hisenda també li han donat aquest mateix full i posa el codi. Aquest codi és un alfanumèric que permet a qualsevol persona que el tingui descarregar-se la declaració. És a dir, si el banc ens demana la declaració de renda, no cal que li portem la declaració de renda. Donant-li el codi aquest, el codi de verificació, el banc es pot baixar la declaració que li convingui, no la que li convingui, la que li donem. Posarem el codi segur de verificació o posarem el document i marcarem que declarem a sota de tot una pestanyeta que aquesta informació que estem pujant és certa i que és la que hem presentat a la Hisenda Espanyola. Com deia, també ho podem fer presencialment. Per fer-ho presencialment hem de presentar-ho per registre general. Al fer-ho per registre general, d'alguna manera hem de dir què estem presentant. Aleshores, si entrem a la pàgina del declara't.assemblea.cat, ens podrem descarregar aquest formulari. Aquest formulari ens permet, és autoeditable, posant les dades bàsiques que necessitem, que són el nom, l'adreça, etc., quins documents volem presentar, i ens indica també les lleis que estem seguint per poder fer aquesta presentació. Perquè la xarxa de tributs de Catalunya va crear una pseudotrampa, és a dir, va a un subterfugi perquè la gent pogués presentar això sense que l'estat espanyol es pogués queixar. Va dir que, doncs, que ho necessitava doncs, per si algú volia demanar beques menjador, per exemple. I aleshores és un subterfugi. Va crear una petita llei perquè ho poguessin presentar tranquil·lament, tot i que, com ja sabeu, una declaració de renda la podem presentar al banc perquè ens el demana, doncs perquè no podem presentar a la Generalitat, no hi ha cap problema. Doncs omplim aquest formulari i fent-ne una còpia i la còpia de la declaració que volem presentar, en aquest cas no cal que sigui la de renda perquè ho fem presencialment, amb la qual podem presentar qualsevol tipus de declaració. Anem a una oficina de la xarxa de tributs i ens declarem. Ens donaran un full, un comprovant, conforme ens hem declarat. Si hem omplert la casella de mòbil o correu electrònic, ens enviaran un missatge al mòbil o un correu electrònic agraint que hem presentat la declaració. Això a Espanya encara no ho ha fet mai, això d'agraïns que presentem la declaració. La Generalitat sí, ens enviarà un correu agraint la presentació i ens haurem declarat. Hi ha algun termini per fer-ho? Diem que no,
Per què? Perquè és molt ampli. Qui no s'hagi presentat la declaració de renda abans del 30 de juny ja fa tard, ja ho sap, ja s'ha acabat. Aquí no, perquè aquí la pàgina la tancaran el 31 de desembre. 31 de desembre del 2014 es considera que la campanya del 2013 ja s'ha acabat. Amb això què volem dir? Doncs que qui no s'hagi declarat encara, encara està a temps. Qui vagi molt atabalat perquè té molta feina, no pot, va de corcoll, qualsevol dia de vacances, ja ho sé, qualsevol dia de vacances pot agafar la seva declaració, anar a l'oficina de la xarxa de tributs i presentar-ho. Quan vam anar a l'agència de tributs a presentar-los el projecte, nosaltres no parlàvem de la renda, nosaltres parlàvem de tot tipus de declaracions. Tot tipus de declaracions. Perquè el que volem és que tingui la màxima informació possible. Ara, de moment, per internet només es poden presentar la renda del 2013. Presencialment es poden presentar tota la resta. Però, al igual que podem presentar tot aquest tipus de declaracions com són IVA, IRPF, societats, etc., el que no podem fer és presentar les declaracions informatives. Són unes declaracions que presenten les empreses que en aquest cas entrarien en conflicte amb la Llei Orgànica de Protecció de Dades. Els models 190 i 347 són declaracions informatives que tenen dades de terceres persones. I a part de que aquestes terceres persones poder no estan d'acord amb que se'ls presenti la declaració, a part, si són empreses de fora de Catalunya, tampoc és una informació que li pugui ser útil a la nostra agència tributària. Però això sí, és molt important que la ciutadania presenti les declaracions de renda del 2013. Hem d'aconseguir un prou gruix com perquè sigui important i rellevant perquè puguin fer una extrapolació i saber de què va. La declaració la pot fer qualsevol persona. La poden fer els ciutadans, la poden fer els autònoms, professionals lliures, empreses, societats grans i petites, administracions públiques, clubs, associacions de veïns. Tothom pot fer aquesta declaració. I això ho podem fer personalment, via internet, o presencialment, o mitjançant la gestoria. Les gestories se'ls ha obert un canal específic perquè puguin presentar no una a una com ho faríem nosaltres, sinó fins a 250 declaracions de cop. En aquest país està comptat que prop d'un 70% de les declaracions es fan a través de gestors. Per tant, el que hem de fer és anar al nostre gestor, que ens ha fet la declaració, i demanar-li, si us plau, que presenti la declaració. Si no ho volem fer nosaltres presencialment o via internet, que ens ho faci ell. Ells tenen la seva signatura digital que els hi permet fer-ho i tenen un portal específic per enviar-ne fins a 250. És més, si ho fa el gestor, si li diem al gestor que ho faci, ell poder no ho coneix i el que pot fer és oferir-ho a altra gent i d'alguna manera indirecta també estarem fent el boca a orella i estarem transmetent la informació perquè altra gent també es declari a Catalunya. I hi ha una última via, que és fer-ho via correu administratiu. És una forma de correu que existeix. Hem d'anar a una oficina de correus amb la nostra declaració, un sobre obert, demanar que volem fer un correu administratiu. El funcionari d'allà sap perfectament de què va, li hem de dir que ho envia a Fontanella i haurem fet el mateix, també ens haurem declarat. Sempre hi ha qui pensa que això li pot comportar algun problema. Al igual que amb la sobirania fiscal, hi ha qui diu que, home, jo sí, sóc català, em sento catalanista i és més, sóc independentista i ho he estat sempre. Però això d'Hisenda, noi,
fa cap gràcia. Jugar contra Hisenda és jugar a camp contrari i no ens agrada. A veure, si es fan bé les coses, ni amb la sobirania fiscal, que està declarat per els mateixos de l'agència tributària, que és legal i no hi ha cap problema, és legal i no hi ha cap problema, amb el declarat encara menys. Com pot saber l'agència tributària espanyola que hem presentat una còpia de la nostra declaració a la Generalitat o no? Si ho presentem als bancs? No pot tenir conseqüències de cap tipus. Primera, perquè no en pot tenir. I segona, perquè no ho saben. No poden saber-ho. Bueno, poder en el meu cas sí, perquè quan vam fer la presentació oficial se'm veia a mi presentant-ho. Sí, fora d'això, a menys que ho digueu, no pot tenir cap conseqüència. No ho poden saber. Per tant, allibereu-vos i declareu-vos. Això sí, hem d'haver-ho fet, com deia al principi, segons com diuen ells, dintre dels seus terminis, dintre de les seves formes. I sobretot, és un acte voluntari. Voluntari no està posat aquí perquè no podem obligar ningú. Evidentment que no. Però és un acte voluntari perquè el que indica és una voluntat. És la voluntat que tenim els catalans d'ajudar a construir el país. És la voluntat d'ajudar el nostre govern a tirar endavant. És la nostra voluntat de tenir un país propi. I és per això que estem fent tota la feinada que està fent l'Assemblea, és per això que estem tots aquí ara escoltant aquesta totxana que us estic explicant. Per què? Perquè volem tenir un país nou, lliure. Per això és un acte voluntari. D'aquesta manera iniciarem la via per deixar de tributar a Espanya. Us recordo que tributar ho fan els vassalls, el senyor feudal, el rei. Ho fan els països conquerits, el país conqueridor. Nosaltres el que hem de fer és començar a contribuir amb Catalunya. Contribuir és una paraula de doble via. Contribuir és contribueixen els ciutadans amb l'Estat i a l'Estat contribueix amb els ciutadans. Fent això, farem una cosa més que ens diferenciarà els catalans de la resta de pobles. No és que siguem, però una mica diferent sí que som. Ens reunim un 11 de setembre, posem 1,5 milió de persones al carrer, de manera festiva, lúdica, sense aldarulls, familiarment, no hi ha cap problema. A l'any següent, fem una cadena humana de 400 quilòmetres. Unim el país de punta a punta, també sense aldarulls, de forma pacífica, familiarment i festiva. I ara farem una altra cosa que no fa ningú. Quan la gent parla d'Hisenda, tothom fa un pas enrere. Quan es parla d'Hisenda, la gent molt contenta no se la veu. Doncs nosaltres farem una cosa que no fem mai ningú. Nosaltres farem un pas endavant. Nosaltres anirem a la nostra agència tributària i li presentarem una còpia de la nostra declaració. Aquí ho tens. Farem aquest acte. Tens la meva declaració. Utilitza-la. Fes-la servir. Amb la de tots tindràs informació. Amb la de tots i entre tots podrem fer un país nou. Això és el que farem els catalans. Si ho declarem a l'Estat espanyol, per què no ho hem de declarar al nostre estat? Entre tots fem via cap a la gent de pròpia. Declarem-nos a Catalunya. Declarem-nos. Gràcies.
Bé, si algú té alguna pregunta a fer, us passem el micro, si li trobo el punt, i si no li trobo el punt, de viva veu. Aviam. Qui comença? No sé si això pica o no. Aviam, jo vull preguntar una cosa. Vostè ens ha explicat tot això, ens ha donat una informació, entreu a tal punt, entreu a tal altre, però jo sortiré d'aquí i no me'n recordaré. No me'n recordaré, ni hauré d'anar a buscar els detalls, ni els documents, ni... En aquest full que té a la mà, a la part de darrere hi ha totes les adreces necessàries per poder tenir la informació. Hi ha l'adreça del declara.assemblea.cat, en aquesta pàgina pot trobar tota la informació. Em havia oblidat una cosa. En aquesta pàgina també hi ha una pestanya que posa ajut a professionals. Amb aquesta pestanya que posa ajut a professionals trobarem un document d'atorgament, és a dir, una autorització. Perquè si no, el gestor, si no li donem l'autorització per fer-ho, no ho podrà presentar, i perquè sí. Aquest full, a part d'autoritzar el gestor, també ens pot autoritzar per terceres persones. Qui no pugui presentar-ho personalment, amb aquesta autorització signada, amb fotocòpia del DNI, etc., ens permetrà que una altra persona pugui portar la declaració a l'agència tributària. Si no, no ens ho agafaran. És un document personal i com a tal s'ha de tractar. Algú més? Una altra pregunta? Aquí no tenim l'agència tributària aquí verda. Sí. Contribucions. Jo diria que a Berga sí que hi ha oficina. Oi que sí? Sí, sí. Però si entres a la pàgina de tributs.cat, a tributs.cat, posant la població, et sortirà l'adreça de la més propera, i en aquest cas és Berga. Portant la declaració de renta ja, aquest ja sabrà el que... Sí, clar. Recordem emportar un full amb les nostres dades. Podem baixar-nos el d'internet amb el declara't.assemblea.cat, o allà ens ho faran omplir, o el podem portar escrit des de casa. L'únic que hem de posar són les nostres dades, perquè, repeteixo, estem fent una entrada del registre i com a tal no només podem deixar el paper, sinó ens hem d'identificar i dir el per què ho estem fent. Aquí crec que diuen que és a contribucions. Potser. Doncs millor. Doncs com millor. Que això no pita i no puc passar el micròfon pel torn de paraules, ho farem així des d'aquí i faré una mica, si em permeteu, de director d'orquestra, i per l'ordre que aneu demanant la paraula, pues s'anirà dient. Amb tu, toca. I després vostè. A veure, has dit aquí i sortia a la pantalla que en lloc de tributar el que hem de fer és contribuir. Correcte. Una primera pregunta, després una altra, és per què s'està constituint la xarxa de tributs de Catalunya i no la xarxa de contribucions de Catalunya. Una segona pregunta és, a mi aquest tema de presentar la declaració m'ha semblat completament senzill i sense que em s'hagi d'amoïnar. El que me preocupa i m'amoïna és que o no sé o no veig que el govern estigui pitjant l'accelerador en la constitució de la hisenda pròpia. Perquè fins ara l'única cosa que ha sortit als diaris, almenys, és aquest conveni amb les diputacions i la convocatòria de unes places. Tantes places de tributari. Mm-hmm.
quan se'n parla de que possiblement serà necessari 2.000 treballadors en aquesta agència tributària. Correcte. Perquè funcioni bé, tot un programa informàtic molt, molt, molt complex. I això és el que em preocupa, que no veig jo que el dia menys un estigui, que no sabem quan serà, doncs, menys un, que estarà ja completament en funcionament. La resposta a la primera pregunta és la mateixa pregunta que li vaig fer jo al Joan Iglesias, que és la ment pensant de l'Agència Tributària Catalana. És una persona que era inspector d'Hisenda Espanyola i el president Mas el va fitxar, el va pescar per muntar l'Hisenda pròpia. En un dinar, la frase aquesta de tributar i contribuir és d'ell, no és meva, ja m'agradaria, però no, és d'ell. És més, sé que la deixa anar a tort i a dret, perquè realment és una frase bonica, almenys a mi em va agradar molt, per això la vam posar aquí. I li vaig fer la mateixa pregunta el mateix dia que va fer ell, em va dir aquesta frase, ens va dir, escolta'm, si estem parlant de contribuir, diu, mira, el nom ja el tinc pensat. El que no puc fer ara és canviar-ho, perquè la gent el que té clar és l'Agència Tributària. L'Agència Tributària Espanyola, i el que hem de fer és, de moment, anar seguint, anar tirant endavant i no crear confusions. Diu, quan tothom ja tingui clar què és l'Agència Tributària Catalana i es treballi per l'Agència Tributària Catalana, farem el canvi de nom, que ja el tinc pensat. Evidentment li vaig preguntar i no me'l va dir. Però això és la primera pregunta. I en quant a la segona, és que bàsicament és el mateix. Quan al mes de novembre vam començar a preparar el projecte de Clara de Catalunya i vam començar a tenir tractes amb l'Agència Tributària, poder perquè estàvem nosaltres ficats, però és que veiem que cada dia, gairebé, cada dia no, però cada setmana sortia una notícia o altra de l'Agència Tributària Catalana. Cada setmana sortia una notícia o altra. I nosaltres tots esverats, els 5 o 6 que hem creat el projecte aquest, però esveradíssims, perquè, ostres, és que ens estan fent la feina, ens ho estan traient endavant. Mira, ara el que ha sortit, gairebé cada setmana hi havia passos. Perquè nosaltres estàvem ficats en el tema i ens hi fixàvem molt. Després, creieu que tot el que han fet aquí ho han fet en una setmana? No, eh? Tot això ho han fet perquè realment els interessa i els importa. Tot això ho han fet perquè segur que més d'una vegada tots els que estem aquí hem tingut dubtes de ai, i si s'atura? I si ara es planta? Això vols dir que estan treballant i estan fent alguna cosa? De totes les trobades que hem tingut amb l'Agència Tributària, a mi se m'han esveït tots els dubtes. Tots. Tots. I no en tinc de nous. Sé que estan treballant. Fins ara era, vull creure que estan treballant. Vull creure que s'estan fent passos. Ara sé que s'estan treballant i sé que s'estan fent passos. Les places que han posat per contractar per la gent de l'Agència Tributària sí que són escasses, de moment. Però també és absurd. Ara contractar de cop i volta 3.000 persones. No tindria sentit. Seríem els primers en queixar-nos. Per què contracten 3.000 persones si no hi ha prou feina per 3.000 persones? Que ja estan traient aquí funcionaris, ja estan traient aquí... Seríem els primers en queixar-nos. El primer que s'ha de fer és construir les coses poquet a poquet i fer la base. De moment, amb aquestes 80 places que... amb 80? No recordo. Aquestes places que han posat estan començant a crear la base de l'Agència Tributària. I a mi em va bé que ho vagin fent a poc. Em va bé. I crec que a tots ens ha d'anar bé. No perquè ho digui jo, sinó perquè el que és important és crear primer una base. I en quan estigui creada aquesta base, començar a construir a sobre. Pensem que actualment sembla que hi ha
380 treballadors destinats a la hisenda catalana. A Catalunya, de l'estat espanyol, n'hi ha 4.000. Que segurament que no són necessaris. Segurament no. Clar, la diferència és molt gran. Però amb aquests 380, que són bàsicament de la xarxa de tributs, és a dir, que venen de les diputacions, i la nova gent que estan contractant, jo crec que es podrà fer una bona base per començar a construir aquesta hisenda pròpia. Vaja, és una opinió molt personal, però crec que... Jo preferiria que ho fessin així, a poc, que no ara muntessin aquí un sideral de... Senyora de la tercera fila. Han dit que aquí a Gargany hem d'anar a contribució. Uh-huh. Llavors, potser jo no ho entenc, però aquesta gent de contribucions, ja, esclar, se suposa que ja hi estan d'acord a acceptar aquesta feina nova. Són, vull dir, ja crec que són lleials, però per quina regla de tres ells s'han ofert o els heu elegit? Ho heu fet a dit o...? A veure, això és... l'Agència Tributària ha creat la xarxa de tributs. I com a xarxa de tributs han muntat aquestes oficines de la Diputació i els hi han encarregat diverses feines que tenen a veure amb contribució. I una d'aquestes és la recollida de les declaracions de renda. I dels altres impostos que puguem presentar, tot i que de moment ells no ho volen. No ho volen perquè no tenen l'aplicatiu per fer-ho treballar, però nosaltres vam dir que no ens quedaríem únicament amb la renda. Nosaltres anàvem pel peix gros, la menudeia que se la quedi donat. Nosaltres ho volem tot. Nosaltres volem que tothom presenti totes les declaracions que pugui per poder tenir tota la informació. També així els estem forçant. Al igual que vam anar i els vam dir que els inundaríem de paper amb les declaracions de renda i que, per tant, que es posessin les piles, i així hem creat aquest aplicatiu. Ara el que es tracta també és de que es trobin amb moltes declaracions tipus empresa, IVAs, IRPFs, societats, etc., perquè així també sabem que ho estan fent, sabem que estan treballant-hi, però el problema és que vagin més ràpid. Si pot ser, sobretot abans del tercer trimestre. Allà darrere hi ha una altra paraula demanada. Una altra cosa. Hi ha molta gent, per exemple, gent gran, que no entra a fer la declaració perquè no li toca. Uh-huh. Llavors aquesta gent com s'ha de presentar? Amb el full de dades. Amb el full de dades. Encara que no facin la declaració. Exacte. Gràcies. Ara sí. Agafant el fil... això que ho has anomenat més d'una vegada, d'aquest cert recel que hi ha quan parles al ciutadà, caram, mm-hmm. la declaració, caram, pagar impostos. El que això no és gratuït. Hi ha un mal costum i la inèrcia de posar mans a la caixa, a qui no li toca. I així és perquè som mediterranis, i així és perquè 300 anys d'ocupació del veí del país del costat han influït, ja sigui pels anys de dictadura amb tota la corrupció i tot el mal fet que va suposar, i així les causes que sí. Aleshores, això és molt bonic de voler construir la nostra agenda pròpia. Mm-hmm. Però les garanties de que estigui prou sanejada per aturar tot això, si treballa amb això? A veure, amb això s'hi treballa, però no és un tema de la hisenda, no és un tema de l'hisenda catalana. Jo crec que és un tema dels catalans i, sobretot, de les futures lleis. Creiem que a Noruega no n'hi ha de xoriços? A tot arreu n'hi ha. Però què passa a Noruega? Dic Noruega com a exemple. Surt un xoriço, l'enganxen, l'obliguen a tornar i va a la presó. Aquí encara tenim el millet voltant. Avui fa 5 anys que van entrar al Palau. Això em referia que els casos de corrupció estan al dia cada vegada... Sí, però, a veure, és un tema de lleis.
És un tema de lleis. No és un tema de si som o deixem de ser-ho. És un tema de lleis. Per Lleida diuen que qui oli remena se n'unta els dits. Doncs el que hem de procurar és que la gent no s'unti els dits. El que hem de procurar és que siguem tots, siguem legals. Al començar he començat dient de que hem de pagar el que ens toca. Pagar el que ens toca també vol dir un exemple que m'he trobat jo no fa ni 15 dies amb un sopar amb amics, acabem de pagar i un diu, si ningú vol la nota me la quedo jo. I dos, alhora li vam dir, et queda poc. Et queda poquíssim. Perquè, mira, ara que ho facis amb l'estat espanyol encara, però amb l'estat català això jo no t'ho permetré. Jo no t'ho permetré. I és el que hem de fer nosaltres. Aquesta és la nostra tasca. De que l'amic aquell no escrivi el tiquet, de demanar les factures amb l'IVA, de demanar-ho tot legal, però és cosa nostra. Ara estan fent la campanya aquesta de si en hospital és... Bueno, doncs una mica vindria a ser així. Hem de ser nosaltres els primers legals. I en quan nosaltres siguem legals, podrem estar tranquils de que la resta també ho són. I en quant a si som mediterranis o si portem... Quan fa 10 anys, qui anava per l'autopista de 120? I ara qui va per l'autopista de 160? Com a molt anem a 130, eh? I quan passa un cotxe que va més de 130, ens estranyem. Perquè no és l'habitual. A base de garrotades? Sí, és cert. Però fixa't en la gent jove. La gent jove ho fa directament. Els nanos de 20-25 anys, ells no han conegut el 180 per l'autopista. I van a 120, 130, no van a més. Sempre hi ha esbojarrats, d'acord? Sempre. Recordeu aquesta sala fa 10 anys? No estava plena de fum? Ara, a qui se li ocorriria? I a part, sabeu d'algú que li hagin posat una multa per fumar en un local tancat? Jo no conec a ningú, eh? Però aquí hi algú se li ocorriria encendre una cigarreta ara? Ho hem assimilat, ho hem entès. Doncs hem de fer el mateix. És un tema d'educació, sí. Que ens costarà al principi, sí. Una altra pregunta que fa molta gent. Bueno, però, si presentem la declaració, poden inspeccionar-nos? No, amb aquesta presentació de la declaració no poden inspeccionar. Però de què tens por? Que m'inspeccionin? Clar que ens inspeccionaran si fem les coses malament. No amb aquesta declaració, però jo espero que l'any que ve sí. Jo vull que l'any que ve m'inspeccioni la Generalitat la meva declaració de renda. M'encantaria. Si no tinc res a amagar, que inspeccionin el que vulguin. Ja responc a la pregunta. Poden inspeccionar? Amb aquesta, no. És únicament una informació que estan utilitzant. Que la guardaran? Sí, per això l'estem presentant, eh? Perquè tinguin informació. No ens inspeccionaran amb aquesta. Però ens inspeccionaran, eh? L'únic que hem de fer és fer les coses bé. El que toca, com toca, quan toca. Hi ha una cosa en la que no estic del tot d'acord amb el que has dit, com aquest senyor ha dit del frau i tal. Tu has dit que la picaresca aquesta de, per exemple, les factures sense IVA i tal, això és una cosa. Jo el que et dic és que és l'estat el d'ara o el futur el que s'hauria de guanyar la nostra llibertat. Perquè és inevitable molta gent pensar pel que faran amb els meus impostos. Sí que se fa la sanitat, l'educació, serveis socials, inversions, etc. Però se fan trens d'alta velocitat que no necessiten per res, se manté un exèrcit que no necessiten per res, cada any ens roben
els 16.000 milions d'euros del saldo de la balança fiscal. Però jo vull creure que el nostre govern farà les coses millor. Que s'ha dit que l'administració futura del futur estat català el que s'ha de fer és guanyar-se aquesta lleialtat. Donant exemple. Per descomptat. Combatent el frau fiscal. Per descomptat. El que no pot ser és que vingui un senyor Montoro i ens pugi a l'IVA perquè ell és incapaç. El gros frau fiscal és el que cal combatre, no solament l'ampista que té de a casa i té de dir per descomptat. Per descomptat. Però en aquest cas, nosaltres crec que els que estem aquí, el gran frau fiscal no el podem fer. Nosaltres el que podem fer és el petit grau fiscal, que és el lampista que ens vingui i ens faci sense IVA. El taller de la cantonada, que no és un taller oficial, que ens reparegui el cotxe o la moto sense IVA. Aquest és el que nosaltres hem d'evitar. El gran frau fiscal, evidentment, no depèn de nosaltres. Depèn sobretot de les lleis i, evidentment, depèn de l'Estat, que posis mitjans. A veure, als països nòrdics també hi ha una part de diner negre. Està valorat amb un 3%, em sembla, ara igual m'equivoco, però em sembla que és a Suècia, està comptat un 3%, i aquí està per sobre del 25%, i a sobre el ministre aquest té la santa cara de dir, com que hi ha aquest frau fiscal, us he de pujar l'IVA als altres. Quin morro! O sigui, un inepte, perquè és inepte, perquè no sap fer la seva feina, ens ho fa pagar a nosaltres. Com que sóc inútil, tu pagues més. Això és el que ens va dir. És que ho va dir així de clar, i el tio la nit se m'anà a casa seva i va dormir tranquil·lament. Imperdonable. Doncs això és el que hem d'evitar. Com? Sobretot amb noves lleis. Sobretot amb noves lleis. Segur que heu sentit algun comentari, alguna xerrada que ha fet el Santiago Vidal darrerament, que es prodiga per tot arreu. Fantàstic. Està explicant com ha de ser la nova justícia catalana i ja està dient que els judicis no poden estar pendents 5 anys. Ja està dient que el jutge que passi més de 6 mesos tindrà una sanció. No pot ser. Ha marcat tota una sèrie de pautes, tota una sèrie de normes que espero que s'apliquin. Ell pot preparar molts projectes, però després s'han de posar. Però vaja, jo crec que és una persona prou vàlida i que molt probablement el nostre govern li demanarà un recolzament. Crec que sí. Es farà exactament com diu ell, no ho sé, però si això és una petita mostra del que tindrem en el nou estat, jo estic tranquil, molt. Sí. Una mica l'operativa del quadre. Mhm. Del 2013, correcte. Llavors, amb el canal aquest únic dels gestors, el tema d'IVA tampoc no. Tampoc. No, de moment no. Sé que estan treballant-hi, eh? Sabem que estan treballant-hi, però... Ja. Sí, sí. Però bé, des del mes de novembre que vam començar, que ens van acabar preparant l'aplicatiu aquest que hi ha ara, per la renda, doncs, bueno, comentava, s'estan fent coses. Jo volia fer una petita aportació, perquè vaig estar parlant amb l'oficina de recaptació d'aquí, la Diputació, i estan plenament predisposats a recollir les informacions. Però com a aportació, el que vull dir és que del 16 al 13 d'agost fan vacances a les dues persones que hi ha. Vull dir que si algú hi vol anar, no hi vagi del 16 al 13 d'agost. Perquè es trobaran que aniran allà... Del 16 al 23? Del 16 al 13. No. 16 d'agost al 13 de setembre? No, perdó, del 6. No, del 6 al 13. Del 6 al 13. Perquè les dues persones doncs, coincidiran que fan vacances. I després hauran... Pels que esteu a darrere i podeu no us arribar la veu, del 6 al 13 tanca, les dues persones que estan agafant les declaracions a l'oficina fan vacances, no hi aneu. Per altra banda, aquella instància que parlaves de que es havia de l'assemblea no és necessària, almenys, doncs millor. Almenys aquí, portant els originals,
n'hi ha suficient. Bé, original i fotocòpia de la declaració, n'hi ha suficient. I si vas com a representant d'una altra persona, doncs has de portar aquell full que s'hi casi. Millor, si us estudieu aquesta feina, però ja us avanço que no totes les oficines són com la d'aquí, eh? Rebo, no constantment, però rebo masses queixes de gent que va portar la declaració i li diuen que això no es pot agafar. Depèn de qui et toqui la finestreta. Sí, però només hi ha dues persones. No, en aquest cas, a part aquí a Berga, em sembla que, estan per la feina, però hi ha oficines que no. Hi ha oficines que són reacis a agafar aquesta documentació, tot i que han rebut la formació i han rebut les instruccions de fer-ho. Alguna altra pregunta? Per allà darrere no hi havia alguna paraula demanada? Sí, queda una pregunta. Aquesta la faig jo. Ja et faré l'última. Doncs va, fes tu l'última sí. I jo. Bueno, encara que poder no tingui massa que veure amb el declarat, sí que té que veure amb la fiscalitat i és el tema de les balances fiscals. Aquests dies ens estan sortint que si les balances fiscals es fan així, que si es fan així, que si aquest ho interpreta amb aquest mètode, l'altre amb l'altre mètode, l'altre amb l'altre mètode, i la gent que no som economistes i no hi entenem gaire d'això, no ens enterem de res, només ens enterem que un diu que ens deuen 16.000 milions, l'altre diu que podem ens en deuen 8.000, però que si es compta segons quin mètode poder són 24.000, i segons quin mètode, no sé, tants mils de milions, a mi se m'escapen una mica aquests números, però la veritat és que exactament d'aquí crec que poquíssima gent hi ha que sàpiga com això ho podem entendre. Ens ho podries aclarir, encara que fos una miqueta i no sigui... Intentaré aclarir-ho. A mi, de totes maneres, com passa de 1.000 euros, també em costa d'entendre aquestes xifres. El tema és que no hi ha un mètode per treure els números de les balances fiscals en aquest cas. N'hi ha més d'un. Se n'utilitzen normalment dos. Però el problema no és quin dels dos és bo, sinó el que es tracta és de tenir les normes del joc clares i saber amb quina comptarem. I tots dos podem comptar amb el mateix. I si tots dos comptem amb el mateix, han de quadrar els números. El problema és quan resulta que ells diuen que faran un sistema i surten uns números, en aquest cas eren 8.000 milions, i la Generalitat fent el mateix sistema li surten 11.500. El problema ve aquí, perquè no et diuen quines partides, no et diuen amb què estan comptant. El problema és, de fet, un dels companys del projecte, Albert Segués, en una entrevista a la ràdio va utilitzar una paraula que em va encantar. Diu, és que són trilers. Són trilers. Van a veure on tinc la boleta i van enganyant. Sempre van enganyant. La qüestió és no dir la veritat, no dir amb què s'està comptant. Quan parlem del declarat que diem que la Generalitat no té informació, home, diem, sí que té informació, perquè estem parlant d'un dèficit de 16.500, vol dir que sap què és que entra. Si saben el número gran, però que no se sap és el detall. No se sap què entra en IVA, no se sap què entra en impostos de societats, no se sap què entra en IRPF, no se sap què entra, perquè ara quan anem a comprar el pa, paguem IVA, eh? Vull dir, això ja se sap. Ara actualment, sabeu que l'estat espanyol està obligat a retornar al català el 50% de l'IVA que es recapta. És una llei que va sortir fa 7-8 anys, es va signar, està amb l'Estatut, i actualment està retornant a l'IVA del 2011. Però no hi ha cap problema perquè ens fa un crèdit que li paguen l'interessos, ens ho deixa, eh? Vull dir, per això no patiu, perquè la Generalitat té diners. Els demana, li cobren uns interessos i no hi ha cap problema. Això sí, ells paguen l'IVA del 2011. El problema és aquest. És que no diuen amb què estan comptant. El sistema
És igual, podem comptar el que vulguem. El que han utilitzat ara ens anirà molt bé quan s'hagin de seure a taula. El moment que s'hagin de seure a taula, que haurem de dir, molt bé, què tens, què tinc, què em quedo, què et quedes? Tu et quedes el Prado? Perfecte. Jo em quedo el Picasso. Jo em quedo el Miró. Però del Prado que he pagat, tot el que he pagat, m'has de descomptar. Del crèdit que tens amb Europa, jo ja em quedo una part. És a dir, quan s'asseguin a taula a parlar, s'utilitzarà el sistema que han utilitzat ara. Però clar, s'han de posar els humors sobre la taula, s'ha de dir quines són les partides exactes. Perquè aleshores haurem de quadrar tots, no 8.500 o 11.500, els dos hem de donar. Bàsicament, el problema és això, són trilers. Sempre van a amagar la boleta. I hi ha una altra coseta que vull aprofitar, perquè també és d'aquelles coses que fan una mica de trampera. És que és una pregunta que acostuma a sortir i si no me la fan aleshores se'm passa a vegades. És com s'està creant la hisenda pròpia. Aquesta estructura d'estat, com s'està creant? Evidentment, sota cap concepte, el mirall és la hisenda espanyola. No. El mirall en aquest cas són els països nòrdics. S'està mirant una part molt, molt, molt concreta, és Alemanya. Alemanya és un país que té el doble d'habitants que Espanya, que tot el territori espanyol, i en canvi no té ni el 10%, ni el 10% de tots els casos de consultes que té l'estat espanyol. Amb el doble de població no té ni el 10%. Per què? Perquè el sistema tributari espanyol està format per una banda la hisenda i per l'altra el contribuent. I quan el contribuent té un dubte, va a hisenda i hisenda fa la seva lectura. Que avui pot ser blanc i demà pot ser tirant a marfil. Que això del marfil a part al rei ja li agrada també. No és clar. No és gens clar. Sempre hi ha diferents lectures, sempre hi ha diferents casos, sempre. El model nòrdic no hi ha dues potes, n'hi ha tres. Per una altra banda hi ha els professionals. Gestors, assessors, advocats, hi ha els professionals. I ells són els que assessoren, juntament amb l'agència tributària, a fer la llei, a crear la llei. Perquè ara, cada cop que surt una llei nova de l'agència tributària espanyola, és que ens meravella qui ha pogut ser el cap pensant, perquè dius, aquesta gent segur que no, ells no hi treballen amb això. És un tio que està assegut en una taula i se li acut i ho pareix i ho tira i ho aproven, perquè hi ha coses que són realment incongruents i impensables. En el cas nòrdic es posen d'acord l'agència tributària amb els professionals i tots dos acorden una mateixa lectura. Tots dos fan la llei més transparent, clara, i què passa? Els professionals poden donar suport al ciutadà directament, sense esperar després una doble lectura de l'agència tributària. Perquè no hi és. Per què? Perquè ja han acordat entre ells com es llegirà. És més, han acordat com s'escriu la llei. El ciutadà, quan pregunta al professional, directament li està dient què s'ha de fer, com s'ha de fer i quina és la lectura real. O si va directament a l'agència tributària, l'agència tributària li pot dir realment com ha de ser. I després no li vindrà donant-li la volta. Aquest triangle funciona. I això és com s'està fent aquí. Sabem del cert que l'agència tributària està en contacte amb professionals per crear les lleis que ens han de regir. S'estan fent coses, sí. Bé, si no hi ha més preguntes, per acabar deixeu-me dir... Toca-me la meva pregunta. Vale, no te la contestaré pas jo. Sí, també.
He començat amb una pregunta abans, a veure si sabíeu quants declarants havia. Ara us en vull fer una altra de pregunta. Us declarareu a Catalunya, oi? Que aixequeu les mans els que us declarareu a Catalunya. Moltes gràcies. Aviam, per cloure l'acte, deixeu-me dir tres coses. En Lluís Ballús m'ha dit que aquest cap de setmana, el dissabte és, Lluís? El divendres a quina hora? Divendres a les 8 hi ha al local del Comú de Montmajor la presentació de la territorial de l'Assemblea Nacional de Catalunya i cantarà la Núria Feliu. Vull dir que per les dues coses és interessant, per anar a la presentació i per sentir la Núria Feliu. La segona cosa que us volia dir és que aquí han sorgit algunes qüestions que crec que són interessants que les confronteu amb el que us diré ara. L'Assemblea Nacional de Catalunya ha creat una pàgina web que és molt fàcil de recordar-se'n, que és www.elpaísquevolem.cat. Això és per fer una participació activa de tots nosaltres en com volem que sigui Catalunya quan siguem independents. El que deies tu, entreu a la pàgina web i dieu: jo voldria que això fos així. Simplement el que s'ha de fer és registrar-se. Allà hi ha unes persones que aglutinen i treballen això perquè no hi hagin opinions molt semblants que després condueixin a confusió, però no cal dir la mateixa cosa dues vegades de manera diferent. Però si voleu contribuir a que tinguem un país millor i que sigui com nosaltres volem, entreu a aquesta pàgina i us animo a que hi participeu. I la tercera ja i última cosa és que el dia 11 de setembre, ara vindran les vacances per la majoria de la gent, hem d'anar a Barcelona i tots els que hi vam siguem, i si podem portar-hi almenys una persona més. Moltes gràcies. Bueno, ¿qué tal?